Comencem amb la dreta fent kick davant, baixem, stop, i amb l'esquerra el mateix però el kick va davant, kick, stop, o sigui que l'hem fet al lloc, el segon va més davant, 7 i 8, kick, stop, sense deixar el pes, és up, perquè fem swivel només amb l'esquerra, obrim, o sigui, taló a l'esquerra, tornem a lloc i deixem el pes quan hem tornat perquè la dreta fa un flick i un escaf, d'acord? Ja tenim els 8 primers, 7 i 8, kick, stop, swivel a lloc, pugem, baixem, sí? Surt això? Contem-ho, són 8, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Aquí, un petit avançament davant, que pràcticament sembla un ball, però avancem una mica fent pas, lock, pas. Pas, lock, pas. El quart temps és un escaf fent un quart de volta a l'esquerra. D'acord? Molt petit aquest avançament. De fet, sembla un ball, però ell ha posat pas, lock, pas. D'acord? 7 i 8 i pas, lock, pas, escaf. Escolta. Havíem fet l'escaf, perdó, fèiem el quart, pas, lock, pas amb l'esquerra. Pas, lock, pas, escaf. I ara sí que afegiríem el pas, escaf, pas, escaf. Perdoneu. Des del principi, 7 i 8, i kick, stop, swivel a lloc, pugem, baixem, pas, lock, pas, en quart, pas, lock, pas, escaf. Aquest pas, lock, pas sí que és davant, ben marcat. Baixem el que havíem fet abans, la dreta, escaf amb l'esquerra, baixem l'esquerra, escaf amb la dreta. Afegim fins aquí. 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Aquí, el ball fa rocs saltats, d'acord? Amb la dreta baixem fent roc al cep l'esquerra, és un roc saltat, baixem i el mateix enrere, roc darrere i baixem. Un rocking chain saltat. 1, 2, 3, 4. Veuat, al principi del rock. Opció que dona el mateix coreògraf en un altre vídeo seu és fer un jazzbox. Són els mateixos temps. Vindríem del pas escaf, al jazzbox. Jazzbox 2, 3, 4. És el mateix, les dues opcions seran bones perquè ell ho fa a dos vídeos diferents, d'acord? Anem a fer fins aquí. 7 i 8, kick, stop, swivel a lloc, pugem, baixem, pas, lock, pas en quart, pas, lock, pas, escaf, i el rocking o el jazzbox. Aquí el Gavi us farà el rock i us farà el jazzbox, d'acord? I afegim rocking chain normal i corrent, amb la dreta rock davant i rock darrere. Qui hagi fet els rocks saltats tindrà rock saltat davant, rock saltat darrere i rocking amb la mateixa dreta. Qui hagi fet el jazzbox tindrà jazzbox 2, 3, 4, rock davant i rock darrere. Sí? Hi ha les dues opcions permeses a competició. Vinga, 7 i 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4. Per acabar aquesta secció, pas davant amb la dreta, pivoto, giro un quart de volta a l'esquerra i dos stops, dreta i esquerra, stop. Sí? Tenim mig ball. Vinga. Fins aquí. Anem bé? Sí? 7 i 8, i kick, stop, swivel a lloc, pugem, baixem, pas, lock, pas, escaf, pas, lock, pas, escaf, i el rock pel jazzbox, i rock davant, rock darrere, pas, un quart, piquet. Anem bé? Sí? Seguim. Toe straps, en total farem una volta sencera, o sigui que ens tornarem a quedar on estem mirant, a la paret, mirant cap a les 6. La dreta fa la punta del toe strap a la dreta, giro mitja volta, perquè us feu una idea, i l'altre toe strap el faig amb l'esquerra, com si posés l'esquerra davant, i giro mitja volta més.
Sí? Això és a la pràctica. La teoria del full ens ho explica diferent. La teoria del full jo us ho explico, però feu després el que us vagi bé. Una volta sencera amb 2 toestrats, d'acord? El full posa que la primera punta és a la dreta i giro només un quart per fer el toestrat. L'estrat és amb un quart. Llavors, l'altra la faig aquí i giro mitja i ara el que faré és continuar el ball acabant de fer el quart. Com que això és molt liat, feu 2 toestrats fent una volta sencera. D'acord? Havíem fet els storms, dreta i esquerra. I ara fem els 2 toestrats fent una volta sencera, dreta i esquerra també. 7 i 8, i punta, baixo, punta, baixo. Com que és un toestrat, el pes està a l'esquerra, Continuem fent kick davant amb la dreta, baixo, fem passa, i ara un altre amb l'esquerra, kick i baixo. Avançant una miqueta, són passes després dels kicks. Sí? Anem a enllaçar això. Des del principi. Vinga. 7 i 8. Kick stone, sube la lloc, slap, i ball, nam, un quart, i pas, lock, pas, escaf, jazz box o rocks i rocks, davant i darrere, i pas, un quart, piquem, punta baixo, kick davant. Més o menys tothom igual? Sí? Anem bé? Costats, ens desplacem del costat, dreta, a la dreta, escaf amb l'esquerra i tornem a lloc, esquerra i escaf amb la dreta. Afegim aquest trosset. Havíem fet els 2 storms. Els dos fem els toestrats ja, d'acord? Si hem fet storm dreta, storm esquerra. Marca el sap, si voleu. Els 2 toestrats i finalment els kicks i els costats. 7 i 8. Punta baixo, kick davant, costat, dreta, costat, esquerra. Aquest costat aprofitem i fem ja escaf, que ens anirà millor, per fer 2 kicks davant amb la dreta. Kick, seguits, I ara fem un flick girant un quart de volta a l'esquerra. O sigui, girem amb el pes a la dreta, hem fet el flick i aquí fem un escaf. Són 4 moviments des dels kicks, d'acord? O sigui, és 1, 2, 3, 4. El tercer temps és el quart de volta. Si estàvem mirant cap allà, és dreta, flick amb el quart i l'escaf ja el fem aquí. Sí? S'entén, això? Sí, sí. Toestrats, amb volta. Mirant cap allà, fem la volta sencera. 7 i 8. Punta, giro, kick, baixo, dreta, junto. I kick, quart escaf. Ball a la dreta, ball, 2, 3, amb escaf i ball a l'esquerra. Ball, 2, 3, escaf. Vinga, que ens falten 8 temps. Salam kicks, 7 i 8. Kick, baixo, kick, stone, sube la lloc, pugem, baixem. Pas, lock, pas, escaf. Pas, lock, pas, escaf. Escaf al jazz box o al rocks. I el rocking chain davant i darrere. I pas un quart, piquem. Punta, giro, kick davant, costat i esquerra. I kick, giro, quart, ball, 2, 3 i ball, 2, 3, escaf. Última secció. Jazz box amb un quart de volta saltat. Jazz box, 2, 3, quart. Ja he recuperat el temps. La paret, perdó. I ara faig un rocking chain però acaba amb stop amb l'esquerra. O sigui, rock, torno pes, esquerra darrere per fer el rock i stop amb l'esquerra. D'acord? Estàvem aquí. L'última secció és un jazz box amb un quart i rocking chain però acaba amb stop. 7 i 8 i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. El pes està a l'esquerra per tornar a començar. Mai començarem el ball 2 vegades. O sigui que ara vindria o el pont 1, o el pont 2, o el pont 3. D'acord? Però 2 vegades seguides al ball no les farem seguides. Anem a fer tot el ball. Us explico ja el pont 1, que és el fàcil. Vinga, el ball, 7 i 8, i kick, stone, sube la lloc, pugem, baixem, pas, lock, pas, escaf, pas, lock, pas, escaf, el jazz box o el rocks, i el rocking, davant i darrere, i pas un quart, piquem, punta, giro, kick, baixo, costat,
i costat. I kick, quart escalf, ball, 2, 3 a l'esquerra, ball, 2, 3, el jazzbox saltat, i rock davant, i rock stomp. Bé? Vinga, el pont 1, d'acord? És el curt. Pas, lock, pas, davant, avançant, amb la dreta. Pas, lock, pas, escaf. El mateix amb l'esquerra avançant. Pas, lock, pas, escaf. Rocking chair, davant, deixo pes, darrere, deixo pes, i cap a l'esquerra, pas davant amb la dreta, mitja volta, i 2 stomps, dreta i esquerra. I això seria el pont 1, d'acord? Anem a apuntar-los. Important aquest pont 1, ho sento molt, però hi ha professors que han explicat balls de costats. No és així, és pas, lock, pas davant. Anem a fer-ho. 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Pont 1, 16 temps. Aquí tornaríem a començar el ball, o sigui que la segona paret del ball la fem a la mateixa mirant cap a les 12. Anem a fer-ho. 7 i 8. I kick, stomp, subem, lock, pugem, baixem, pas, lock, pas, escaf, pas, lock, pas, escaf, i el rocking, o el jazzbox i el rocking. Davant, darrere, i pas, un quart, piquem, punta, giro, kick, baixo, dreta, esquerra, i kick, quart, escaf, ball, 2, 3, el ball, 2, 3, el jazzbox, el rocking, amb stomp en 1, i pas, lock, pas, escaf, pas, lock, pas, escaf, rock davant, rock darrere, pas, giro, stomp. Què tal? Bé? Perdó. Tornarem a fer el ball. Com que el tenim clar, anem a fer el pont 2, d'acord? L'expliquem mirant cap aquí, però el primer pont 2 tocaria cap allà després, però així ens veieu, d'acord? Sí? Pont 2. Comença el ball com és i us diré jo l'opció, d'acord? Més o menys vaig explicar. És un rock davant i un rock darrere amb el peu dret, d'acord? Jo l'explico com el fa ell saltant el Teo, d'acord? I el fa exagerant una miqueta. El rock davant gairebé fa fent una diagonal quan faig el rock davant, vale? És un rock friki, d'acord? És un rock davant amb la dreta, torno el pes, i quan torno el pes a l'esquerra haig d'aixecar la dreta amunt per fer ara el rock enrere i l'altre rock queda més diagonal a la dreta. Llavors, quan torno el pes és quan recupero la paret. Per tant, seria rock amunt. Sí? D'acord? Seria rock davant, rock darrere. Rock amunt. I ara el que faré és un kick amb la dreta i un kick amb mitja esquerra. Ja això és normal tant d'una versió com l'altra. D'acord? Sí? Sí, en el full no hi ha la versió que jo us explico, però és com per no fer el hook aquest que a vegades no surt, o sigui, és un rocking chair saltat. O sigui, en comptes de fer el rock aquí i faig el hook i torno a fer el rock i torno a fer el hook, rock però més saltat com normal, o sigui, rock davant, rock darrere, i ara sí que acabaríem aquest trosset de secció fent el kick davant amb la dreta, quan baixo, alço l'esquerra per girar i fer el kick a l'altre costat i baixo a lloc, d'acord? Amb stomp. Tornem-hi, o saltat, o jo també el faré saltat, però ella el fa un hook i jo no, d'acord? Feu la versió que us vagi més bé. 7 i 8, i rock davant, rock darrere, kick davant, mitja volta, stomp. I tot això ho repetim una altra vegada, tot igual, O sigui, es torna a repetir en aquest mirant cap aquí. 7 i 8, rock davant i rock darrere, kick i mitja, kick, stomp. I ho tornem a repetir una altra vegada, es repeteix 3 vegades. Rock davant i rock darrere, kick davant i kick, stomp. Sí? Són 3 vegades. I acabem aquest trosset del pont 2 fent un rocking chair, o sigui, davant amb la dreta, torno pes, darrere amb la dreta, torno pes, i pas mitja volta, stomp. Pas davant amb la dreta, giro mitja a l'esquerra i stomp. Al final del tac 2 és igual que el tac 1. El rocking, pas mitja, stomp. Després de fer-la 3 vegades al saltet hem fet rock davant,
roc darrere i pas. Mitja, stop, stop. I aquest cap comença a cada on hem començat, d'acord? Anem a fer-ho tot, o sigui, rockings, saltats o no. Amb kicks són 3 vegades. 7 i 8, roc davant, roc darrere, kick, mitja, kick, stomp, roc davant, roc darrere, kick, mitja, kick, stomp, roc davant i roc darrere, kick, mitja, kick, stomp, roc i davant, roc darrere, pas, giro, stomp, stomp. I això és el pont 2, d'acord? És la part que canvia, és la tornada del ball. Toca fer això. Hem dit que el faríem cap allà, el primer. Anem a provar-ho. Pont 2, després del ball, ens toca mirant cap allà. El mateix, rocs. 7 i 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Què tal? Bé? Anem a fer el ball i el pont 2. D'acord? Mirant cap aquí. Havíem dit que ens tocaria el ball, és la segona secció, i el pont 2 ens tocarà mirant cap allà, Vinga, 7 i 8. I kick, baixo, kick, stomp, sube el lloc, pugem, baixem, pas, lock, pas, escap, pas, lock, pas, escap. Escap, el jazz box o el rock saltat i el rocking. El quart de volta, stomps, dret esquerra, punta giro, kick i kick, costat, costat, i kick, el quart escap, ball, 2, 3, el ball, 2, 3, el jazz box amb un quart, rock davant i rock, stomp, i rock, i kick, i rock, i kick, i rock, i kick, i rocking, chain, giro, stomp, stomp. Què tal? Què ens passa ara? Que el ball l'hem de fer en allà. El ball, la part A, d'acord, diguéssim, del ball, el kick stomp, kick swivels. Anem a provar-ho, mirant cap allà. Amb la dreta, 7 i 8, kick, baixo, kick, stomp, sube a lloc, pugem, baixem, el pas, lock, pas en quart, pas, lock, pas, escap, el rocking o el jazz box, davant i darrere, i pas, un quart, piquet, punta giro, kick, baixo, dreta, esquerra, i kick, el quart, escap, ball, 2, 3, el ball, 2, 3, el jazz box amb un quart, davant i darrere, stomp, i tocaria el pont 1. D'acord? O sigui, sempre és ball, pont 1, ball, pont 2, ball, pont 1, ball, pont 2, tota l'estona. D'acord? Sí? Anem a fer ball, pont 1, que eren els pas, lock, pas, ball, pont 2 i ball. I després us explico ja a continuació. Fem la sèrie aquesta, d'acord? Ball, pont 1, ball, pont 2. 7 i 8, kick, swivel, escap, i pas, lock, quart, i pas, lock, pas, escap, el jazz box o el rocking, i el rock, i pas, stomp, punta giro, kick, costat, i kick, quart, i ball, 2, 3, el jazz box amb un quart, rock davant i rock stomp, i pas, lock, pas, davant, darrere, pas, giro, començo, i kick, i swivel, escap, i ball, amb un quart, i pas, lock, pas, davant, el jazz box o el rock, i el rock, i pas, giro, stomp, punta giro, kick, costat, i kick, quart, i ball, 2, 3, jazz box amb un quart, rock davant i rock, stomp, pont 2, rock, i giro, kicks, rock, i kick, i rock, i kick, rock davant, rock darrere, pas, giro, ball, kick, stomp, swivel, kick, escap, ball, 2, 3, i pas, lock, pas, escap, rock, o jazz box, rock, i pas, giro, stomp, punta giro, kick, costat, i kick, quart, i ball, 2, 3, el jazz box, el rocks, stomp, pont 1, pas, lock, pas, i pas, lock, pas, davant, darrere, i pas, giro, stomp, i kick, baixo, kick, aniria fent el ball, sí? S'entén, més o menys? D'acord? El pont 3. El pont 1 aquest, abans de fer el pont 3, l'hem fet cap allà, ens tocarà mirar cap allà. Hem fet les diagonals, pont 1, pas, lock, pas, escap, pas, lock, pas, davant i darrere, i pas, giro, stop.
I directament ens ve el pont 3, d'acord? Ell l'anomena així. Dues opcions que ens dona el Teo. En un vídeo el primer el va fer com us ho fa el Gavi, en un vídeo seu segon, al cap de 3 o 4 mesos, l'ha canviat. D'acord? Llavors, a la competició acceptarem les dues coses. El primer, la primera opció. Estom davant amb la dreta, la normal. I ni pops. I 1, i 2, i 3. O sigui, hem de comptar 4. El primer és un estom, els altres fem ni pops. Amb la dreta i després amb l'esquerra igual. Esquerra i 1, 2, 3, 4. El mateix tornem a fer dreta i esquerra. Es fa 4 vegades, d'acord? I dreta, 2, 3, 4, esquerra, 2, 3, 4. I això seria el pont 3. La segona versió que fa és molt similar, però ha canviat passes. Amb la dreta fa l'estom, però no fa ni pot, o sigui, el deixa plantat i fa 3 claps. 1, 2, 3. El mateix amb l'esquerra. Estom, 2, 3, 4. Repetim. Dreta, 2, 3, 4. Esquerra, 2, 3, 4. O sigui que comencem el ball a la passa 33, que és els toe strats en volta sencera. Directament, després de fer l'últim esquerra, hàgiu fet ni pops o claps o el que hàgiu volgut, directament enllacem el ball amb la volta dels toe strats i fins al final del ball, d'acord? Girarem a la dreta, 7 i 8. Punta, giro, quic i quic, costat, costat, i quic, quic, quarta volta, ball, 2, 3, i ball, 2, 3, i el jazz box en quart, rock i rock stomp. I directament al pont 2. D'acord? Els dels saltets. Rock davant, rock darrere, kick i kick, rock davant i rock darrere, i kick, davant, darrere, kick i kick, no estem fent al final. No com feia el Gavi, aquí, d'acord? I després tornaríem a començar el ball. El pont 2, després del pont 3, 7 i 8. Rock davant, rock darrere, kick i kick, davant, darrere, kick i kick, davant, darrere i kick, rock davant, rock darrere, pas, giro, stomp, stomp i començo el ball fins al quart de volta perquè ja ha restat, o sigui, no el fem sencer. 7 i 8, i kick, i swivel, pugem, baixem, pas, lock, pas, amb el quart, i escaps, el jazz box o el rocking, i el rock davant i rock darrere, pas, un quart, stomp, i aquí directament fem el pont 2, ja no fem la volta amb toe strats, d'acord? Però és al final del ball, és un pont 2 diferent. Anem a fer-ho, 7 i 8, rock davant, rock darrere, kick, rock davant i rock darrere, kick, i rock davant i rock darrere. El pont 2 l'utilitzem per fer el final, d'acord? Després de fer el restart. El restart el farem mirant cap allà, que potser és que ara l'hem començat on no tocava, d'acord? O sigui, aquí fem stomp i vindria la punta mitja, no? Tot això res, perquè comença la B, el pont 2, i el comencem aquí. Rock i kicks, 7 i 8, rock davant i rock darrere, kick, i rock davant i rock darrere, kick, i rock davant i rock darrere, kick, i aquí canviem, ara vindria el pas, el rocking i el pas mig, aquí fem el rock davant, rock darrere i avancem en 2 temps, 1, 2, piquem dreta, i aquest avancem és més lent, no és un 2, o sigui que ho fa lent, rock, estern, giro, stomp, i s'acaba el ball.